Els demano que mirin aquests dos lots de productes. En tots dos hi ha exactament el mateix. Pa, torrades, magdalenes i cereals. Un costa 7,67 € i l'altre 21,24 €. La Sílvia és una persona celíaca i en aquest cas ha de prendre només els productes que no porten gluten, cosa que encareix moltíssim el preu. De 7,67 € passem als 21,24 €. Quant temps fa que vostè, Sílvia, és celíaca? Doncs mira, des de fa 4 anys. Des de fa 4 anys? I abans no li havien diagnosticat? Mai, mai. De fet, fa 4 anys va ser quan vaig començar a tenir tots els símptomes, per sort, i aleshores ja vam poder fer proves, ja diagnosticar i començar a fer aquesta dieta sense gluten. I fins aleshores quins símptomes havia tingut? O és que no havia tingut cap tipus de símptoma? No, fins aleshores cap, res, en absolut. Aleshores, això és una celiaquia latent. Ens acompanya també el doctor Vicente Barea, que és cap del Servei de Gastroenterologia, Patologia i Nutrició de l'Hospital Sant Joan de Déu. Expliqui'ns el cas de la Sílvia, que possiblement es pot fer extensiu a altres casos, per allò que dèiem que 6 de cada 7 persones celíaques encara no ho saben. Sí, bueno, el caso de Silvia es el de una celíaca silente. De hecho, ella tenía el daño intestinal, como se lo demostraron, pero era silente de síntomas. Teóricamente, este grupo de pacientes son los que no lo saben y pueden tener mayor número de complicacions posteriores, perquè no lo saben. És a dir, a partir d'ara, en el moment en què vostè, Sílvia, comença a tenir símptomes, quins símptomes són? Doncs mira, molt mal d'ossos, molt de cansanci, pèrdua de gana, descomposició, en fi, molta inflor d'estómac. Deuria perdre pes immediatament? No, al contrari, jo em vaig com inflar. I vaig guanyar. I tampoc menjava tant, perquè no menjava res, tenia descomposició, no menjava res, el menjar no li sentava bé. Jo suposo que no sé si m'estava baixant potassi, baixa inclús de colesterol, baixa vitamina C, degut a que els nutrients, clar, vull dir, el menjar amb gluten no passen a la sang, i potser això em va provocar una retenció de líquids. La veritat és que el meu cos es va com descontrolar. Posem una mica de xifres, Cristina, aquesta malaltia, la celiaquia. Quantes persones la pateixen? Ho hem començat a apuntar. És difícil de calcular perquè, com ens deia el doctor, moltes persones no tenen cap pista de que pateixen la celiaquia, però en principi una de cada 100 persones es calcula que poden tenir aquesta intolerància al gluten. De fet, es considera que es tracta de la malaltia crònica intestinal més freqüent en el món occidental. És una patologia que es pot manifestar a qualsevol edat, ho dèiem ara, tot i que es desconeix amb exactitud per què una persona la desenvolupa. Se sap del cert que existeixen factors genètics que predisposen que aparegui un dia. Doctor, exactament per això, què és la celiaquia? Bueno, la celiaquía es una enfermedad inmunológica que se da en sujetos predispuestos genéticamente, como bien decía, de carácter permanente y que está puesta en marcha por el gluten. El gluten es una proteína de los cereales, de varios de ellos, y que esto pone en marcha la reacción inmunológica y, por lo tanto, el deterioro de las vellosidades intestinales, que son los órganos que están dedicados a la absorción de los nutrientes. Y a partir de ahí se pone en marcha toda una serie de mecanismos de mala absorció. Què pot passar si no es detecta a temps? Si una persona és celíaca i no ho sap i continua menjant, per tant, una dieta normal, carregada de gluten, com podem trobar, perquè, a més, aquest gluten el trobem en aquests aliments que podem pensar, però també pot estar en productes que no podríem sospitar que hi fossin, com en embotits, pernil dolç, xocolata, gelats, caramels, llaminadures. Què li pot passar a una persona que, per tant, porta una dieta normal i és celíaca? Bueno, la celiaquía lo que va acompañada de unas complicaciones derivadas directamente de la propia enfermedad y otra serie de complicaciones, digamos, indirectas o relacionadas estadísticamente con ella. Dentro de las enfermedades directamente relacionadas con ella es lo que decía ella, que tenía déficits vitamínicos, tenía los propios de la mala absorción, hay una mala absorción, hay una mala nutrición y por lo tanto ello se va desarrollando y va por caminos diferentes de esta mala absorción. En el caso del hierro, etcétera, va a dar lugar a anemias crónicas, etcétera, etcétera. Pero lo que era importante en lo que decía y ha suscitado antes es que lo que no se puede confundir, en mi modesta opinión, es enfermedad con síntomas. En la enfermedad celíaca esta equivocación es muy peligrosa. Diferenciem-ho, doncs. Es muy camaleónica, es decir, la misma enfermedad puede tener un amplio ventral de síntomas y, sin embargo, puede no tener ninguno. Y, sin embargo, la enfermedad es las mismas. Las complicaciones las da la enfermedad, no la de que yo tenga más o menos síntomas. Y esto es una cosa importante. La malaltia
i és, està latent, està allà, no presenta símptomes, és com una persona que és tímida, la malaltia està allà, i amb una altra és molt expressiva i presenta molts símptomes. Aquesta persona que no s'ha tractat i que està malalta i que fins l'edat de la Sílvia, per tant estem parlant de fins quants anys, Sílvia, vostè no es va tractar? 48. 48, per tant, la malaltia hi era en el cas de la Sílvia? O és que segur que hi era? És a dir, no es dona el cas de que la malaltia apareix de cop, però prèviament no hi era, sinó que sempre hi és. Sí, porque ella ha tenido una expresividad clínica que necesita un tiempo de ir mal. O sea, ya estaba antes. ¿Cuánto antes? No lo sé. No ho sabem. És a dir, no sabem, per exemple, si la Sílvia va néixer celíaca. Potser no ho era de petita? Bueno, para ser celíaco se necesita tener contacto con el gluten. O sea, que ese periodo en el que tú estás libre de gluten... D'acord. Per tant, parlem de partir del 5è mes en què apareixen les papilles de cereals, amb gluten. Per exemple. A partir d'aquí, la Sílvia podia haver estat celíaca ja? Podía, pero normalmente, seguramente el daño intestinal se desarrolló un poquito más tarde porque ha llegado a unos niveles de tolerància amb els menjars que ha anat prenent durant tot aquest temps i, a més de benestar, perquè la Sílvia, com bé explicava, no tenia símptomes. 902 010 633. Si vostè sospita que pot ser celíac, home o dona, perquè no sé si és una malaltia que pateixen més els homes que les dones. En aquest cas, a vegades amb les xifres, Cristina, parlem que hi ha malalties més femenines. En aquest cas no, és indistint. Però si vostès volen traslladar-li alguna pregunta al doctor Barea, doncs serà benvinguda també la seva consulta. En aquest cas, com que 6 de cada 7 són celíacs i no ho saben, doctor Barea, quines proves ens hauríem de fer per evitar arribar i córrer aquests riscos? Bueno, está en tela de juicio el si es conveniente hacer un chequeo poblacional para descubrir esto. Esto hay datos a favor y datos en contra. Lo que sí está claro es que sí lo que estamos haciendo no es que haya más celíacos, sino que se están diagnosticando más. ¿Por qué? Porque se identifican más grupos de riesgo. Entonces, si nosotros identificamos grupos de riesgo en aquellos en los que estadísticamente el ratio es mayor de enfermedad celíaca, pues entonces estudiando, haciendo el chequeo de enfermedad celíaca en estos grupos, vamos a sacar del descuido varias enfermedades de estas. Por ejemplo, pues los enfermos diabéticos, por ejemplo, las alteraciones de tiroides, por ejemplo, los cortos de talla. Es decir, cuando tienes un grupo de riesgo, investiga un poquito más este tipo de posibilidades de estar relacionado con la enfermedad celíaca y de ahí salen. Y un tema muy importante son los familiares de primero y segundo grado de enfermos celíacos. Que han estat celíacs. Com que la medicina ha evolucionat molt, entenc que fa uns anys la celiaquia podia passar desapercebuda, els malalts es passaven la vida trobant-se malament, no sabien què els hi passava, deixaven de menjar, s'aprimaven o s'inflaven, com és el cas de la Sílvia. En el cas de que no sapiguem si els nostres avantpassats han patit una celiaquia, com podem detectar que nosaltres la patirem? Bueno, antes, realmente, cuando empezamos a hacer la celíaca hace ya 40 años, a ver celíacos, pacientes celíacos, teníamos dos armas, la clínica, es decir, lo que expresaba el paciente, y la biopsia. Claro. Hoy en día tenemos los predisponentes genéticos, tenemos los marcadores serológicos de enfermedad y hemos identificado muchos grupos de riesgo. Claro, si ponemos en marcha todo esto, tenemos muchas más posibilidades de decir, bueno, si yo tengo el predisponente genético y mi hijo es celíaco, molt possiblement, quizá que me vaya chequeando de vez en cuando para ver qué. Per saber si, per exemple, aquesta malaltia que pot estar latent apareix o ja té una presència que fa que la puguem diagnosticar, encara que potser com a símptomes, com li va passar a la Sílvia, no en dongui. Ens acompanya via telefònica la Berta des de Barcelona, que tenia una pregunta per traslladar-li al doctor Barea. Berta, bon dia, endavant. Hola, bon dia. Expliqui. Miri, jo, quan era petita, es veu que era celíaca, això em van explicar els meus pares, però al cap d'uns anys em va desaparèixer. Actualment tinc 25 anys i porto un parell de setmanes que justament em trobo molt malament, estic inflada de la panxa i, bueno, els símptomes que han comentat. La meva pregunta era per saber si anys després em podia haver tornat o simplement és que és un virus o alguna cosa així. Molt interessant la seva trucada. Berta, volia traslladar-li vostè a la seva vegada alguna pregunta a la Berta? No, es un caso bastante frecuente, ¿no? Es decir, conceptualmente, si uno es celíaco y se han diagnosticado con todas las herramientas que tenemos a disposición de asegurar que es un celíaco, lo es siempre.
La definición es permanente. I aleshores pot, durant aquest període, com explica la Berta, començar a menjar productes amb gluten que li sentin bé, continuant sent celíaca? No, que le sienten bien, no. Que no le den expresión de que le sientan mal. D'acord. Es decir, yo tengo un celíaco y es celíaco siempre. Lo que pasa es que mi tolerancia, la tolerancia es un concepto clínico, es decir, lo que yo manifiesto, mi tolerancia al gluten puede ser perfecta. Berta, l'està sorprenent les explicacions que està donant el doctor Barea en aquest moment? A vostè, quan sembla que aquests símptomes li van desaparèixer, algú li va dir que havia deixat de ser celíaca? Bueno, és que, clar, jo això em va passar quan era petita. Era una 2, veu que em vaig començar a inflar i m'ho van detectar. I jo això no n'has sigut conscient? No, era molt petita jo. Simplement ho sé perquè la meva mare m'ho ha explicat algun cop. I clar, ara em trobo així malament i és com... No sé, porto uns dies donant-hi voltes i justament avui parleu del tema i ha sigut com, bueno, doncs truquem aviam què. Perquè el que sí que m'havien dit era que si potser jo em quedava embarassada, en el moment de quedar-me embarassada podia tornar a tenir els símptomes, però clar, no és el cas ara. Clar, no és el cas d'ara. I les explicacions que està donant en aquest moment el doctor Barea és que sempre ha sigut celíaca la Berta i que aquesta malaltia estava allà per bé que no expressava uns símptomes. Si tuviese que apostar por algo, sería eso. Seria això. Berta, moltíssimes gràcies per la seva consulta, ha estat molt interessant, per bé que les explicacions, en aquest cas del doctor Barea, doncs no són potser les que vostè desitjaria. Que se vuelva a mirar, que a lo mejor la tiene dentro. Molt bé, es torna a fer, en aquest cas, una biòpsia. Suposo que una biòpsia seria ja indicativa del tot de si és celíaca o no és celíaca, en aquest cas, la Berta. Dèiem que no afecta més als homes que a les dones, doctor. No, es más o menos, las cifras son muy parecidas. Són molt semblants. El cas de la Sílvia doncs és un cas paradigmàtic d'això que passa, d'aquests símptomes no manifestats. Per què passa això? Com pot ser que una malaltia s'adormi i es desperti? I ara això m'hi fa pensar també la malaltia de la Berta. Bueno, es que, como decía Marañón hace ya muchos años, no existen las enfermedades sino los enfermos. Y dentro del mismo grupo de enfermedades, la expresividad, incluso entre hermanos, es absolutamente diferente. Es decir, hemos vivido muchas experiencias de casos típicos de una enfermedad celíaca, con el deterioro propio y tal, y su hermano, haberle hecho la primera biopsia por sospecha a los 17 meses y ser un típico ejemplo de celíaca latente, esos que te van enseñando la patita por debajo de la puerta pero no acaba de salir, y la biopsia definitiva obtenerla a los 17 años. Y dentro de unos mismos hermanos. Es decir, la expresividad clínica, esto no es... Todos tienen que pasar lo mismo. Entonces, lo que tienes que tener es una enfermedad, a veces lo explico diciendo, bueno, hay una celíaca de menú, que esa tiene todos los datos, y después otra que hay que hacer el diagnóstico a la carta. Sílvia, com és la seva vida com a persona celíaca? Com li va canviar en el moment en què finalment li van diagnosticar? Que una mica suposo que vostè hauria de veure la llum, perquè clar, tant de temps de neguit... És que van ser bastants mesos, que es veu que és una sort, aquests 6 mesos, que normalment dura molt més el procés, però evidentment és que et penses que tens qualsevol cosa, qualsevol mal així important i tant. I després d'haver-me fet tot un chequeo en l'hospital clínic, no sortia res, i al final una infermera va dir, que és amiga meva, va dir, fes les proves de menjar sense gluten. I automàticament, aviam, no estem tots acostumats, sabem que el blat porta gluten, però no exactament potser tots els altres productes, no? I evidentment, tens que fer un reciclatge allò molt ràpid. Un aprenentatge, a cuinar de nou. Tot és nou. Obrir novament el del rebost, omplir-lo de productes que no tenien res a veure amb els que vostè tenia abans. Com canvia la vida? I aprendre, sobretot, a cuinar de nou i aprendre un altre tipus d'higiene en la cuina per evitar el tema de les contaminacions creuades. Com, per exemple, què? Què suposa aquesta vida a la cuina? Potser és agafar, per exemple, si algú a casa no és celíac i agafa un pa de pagès, el talla amb un ganivet, s'ha de tindre en compte que aquest ganivet s'ha d'ensabonar abans de guardar-lo, que aquest marbre, quan s'ha tret aquest pa, s'ha d'ensabonar abans de pollar qualsevol cosa amb gluten, perquè si no es contamina. O no fer servir, Helena, la mateixa torradora, per exemple, no? Per exemple. Hi ha d'haver torradores diferents i, per tant, s'han de diferenciar. A l'oli de fregir
És a dir, per exemple, vostè va a un restaurant i demana croquetes i no pot menjar croquetes. No, és que d'entrada les croquetes porten farina i porten pa ratllat. Sí, però en cas que portessin un pa sense gluten, tampoc el podria prendre per potser l'oli en què s'ha fregit anteriorment una croqueta. S'han d'assegurar molt bé. Per tant, aquests pacients s'han d'assegurar molt bé que el restaurant ofereix totes les garanties. Per això cal dir que hi ha una associació de celíacs de Catalunya que és molt activa, és molt potent, fa 35 anys que existeix, i que edita uns llibres que els són de molt utilitat a les persones celíaques, com per exemple aquest. Helena, en aquest llibre hi ha totes les marques i tots els aliments que contenen gluten, que no contenen gluten, i per tant aquí tenen una guia bàsica que a més van actualitzant. I quan ara deies lo dels restaurants, també tenen una guia amb els restaurants de Barcelona, només de la ciutat de Barcelona en aquest cas, on els recomanen els restaurants que sí que tenen una cura específica per a aquest tipus de persones. I a més també han fet una altra guia, que és la de restauració sense gluten, que aquesta va adreçada als professionals de la restauració. Perquè, esclar, un restaurant a vegades pot dir jo ara com m'adapto a aquest tipus de persones, com ofereixo garanties, com m'exposo que no em puguin reclamar un dia que no ho faig prou bé. I aleshores, en aquest cas, ja saben una mica com ho han de fer. Ara estava pensant, ensenyant aquesta guia amb una portada una mica més infantil, i li volia preguntar al doctor com amb un nen de 3 anys, per exemple, que ha estat habituat a menjar de tot, de cop la malaltia presenta aquests símptomes, com se l'educa per això no ho pots menjar aquesta galeta, vas a una festa infantil i tu no podràs berenar res. El nen ha de madurar molt ràpidament per entendre això quan és tan petit, suposo. Sí, pero los niños son pequeños, pero de tontos he conocido muy pocos. Quiero decir, ellos saben, y además es mejor, desde nuestro punto de vista, cogerlos pequeños, porque no es lo mismo hacer una dieta sin gluten que tener una vida sin gluten. Es decir, estos niños, cuando realmente viene la época de la confusión y el problema que es la adolescencia, ya están enseñados. És peor coger un adolescente en plena adolescència i dir-li que és un celíaco. Parli'ns d'aquestes diferents etapes de la vida en què apareix la malaltia, perquè en el cas de la Sílvia és una persona adulta, ella ha hagut de fer una educació, que després entrarem més detalls de com és la vida quotidiana, de com és compartir amb el marit, amb la parella, amb la família, ser celíac, però jo li preguntava pels nens. Vostè m'ha dit que amb els nens, com que són esponges, ho assimilen ràpidament. Parlava de l'adolescència com a etapa complexa per fer front a la malaltia. Com es fa? Un debut en la adolescencia es complicado. ¿Por qué? ¿Qué suposa? Bueno, porque la adolescencia es una enfermedad que se cura con el tiempo, pero están ahí enfermos de adolescencia, ¿no? Y entonces es una época un poco complicada. Perquè revelen més, igual que revela l'adolescent contra una mica els canvis hormonals que està patint. Y aparte que está desarrollando su personalidad y desarrollando su personalidad en un grupo. Y ir a una pizzería o a eso y ser el que se coge la ensalada. Hombre, de alguna forma eso a veces les molesta y les fastidia, y eso yo lo entiendo, pero tienen que estar muy concienciados. Realmente es un problema de concienciación. Si ese paciente está concienciado de que, y le has ido explicando durante ese tiempo de que le has acompañado desde pequeño, de los riesgos que corre, y él lo interioriza, eres un individuo que quiere protegerse a sí mismo. Y cuando llega a esa etapa ya no tiene problemas en manifestarse diferente del grupo porque está a favor de él. Claro. El problema es cuando lo coges en esa etapa, tienes que hacer una labor de concienciación, tienes que explicarle muy bien los peligros a los que corre, tienes que darle una cierta independencia de que tome la decisión, però en base a què o tiene que invertir en comoditat o tiene que invertir en salut. Per tant, doctor, a casa, quan tenim un fill que és celíac i els altres no, per exemple, és recomanable fer espaguetis per tots per celíacs, sense gluten, o no? Tenint en compte que això l'economia també afecta, perquè, Helena, ens deien des de l'associació que una persona amb un component celíac pot arribar-se a gastar uns 1.500 euros més a l'any, perquè aquests productes, com deies abans, són 3 vegades més cars. Però, doctor, què és recomanable, per tant? Fer espaguetis per tots per celíacs i així ens curem amb salut, o no? Mentalitzar-lo que ell és diferent i que, per tant, ha de tenir... En mi opinión, y es una opinión que defiendo en todos los casos que tengo, el niño tiene que saber que tiene, no se trata de ocultar a nadie nada, tiene que saber que tiene y que, por lo tanto, que eso tiene una manera de proceder. Y esa manera de proceder, si la acaban viendo normal y natural en casa, la trasladan sin ningún trauma después, porque el ambiente, los padres no van a estar a los 30 años diciendo lo que tiene que comer. El niño tiene que salir, no puede estar tampoco en una burbuja, no debe estar en una burbuja, y por lo tanto, si lo aprende en casa, sabe que
el pan de los demás es aquel y el mío es este. Y si lo entiende natural ahí, le va a ser mucho más fácil después. Tenim una trucada des de Parets del Vallès, ens truca Fai. Fai, endavant, bon dia. Hola, bon dia. Digui. Bueno, mira, la meva pregunta és que jo ja fa 3 anys que estic diagnosticada ara de celiaquia, però he estat 15 anys m'han diagnosticada de colon irritable. Llavors he estat tots aquests anys intoxicant-me de gluten. La meva pregunta és, jo porto 3 anys fent la dieta sense gluten, molt estricta, però em segueixo trobant malament. I segueixo tenint símptomes, em segueixo fent proves d'al·lèrgies alimentàries. Llavors, he millorat moltíssim, perquè he fet una gran millora, però la meva pregunta és si pot ser que sigui una celiaquia refractària, és a dir, que per molt que jo faci una dieta lliure de gluten, el meu intestí segueixi intoxicant-se, no sé per què, ja ens ho explicarà el doctor, però, clar, la meva por és aquesta, que jo estigui fent una dieta molt estricta i que a la llarga tampoc em serveixi de res. També, o sigui, jo no sé si és a causa de tants anys d'haver estat intoxicada, a mi m'han quedat símptomes com ansietat, ara m'estan mirant si tinc artrosis, moltes coses, tinc 32 anys, soc molt jove i, clar, són molts anys, a part de les diarrees cròniques que jo tenia sempre. Per tant, a veure si ho hem entès bé, Fai, vostè pateix colon irritable? No, jo pateixo celiaquia diagnosticada des de fa 3 anys. Des de fa 3 anys. I el colon irritable que abans ens comentava, el patia? No, em van diagnosticar de colon irritable, que no era així, perquè un cop jo he fet una dieta lliure de gluten, el colon irritable ha desaparegut. Val, d'acord. Ha desaparegut el colon irritable i té celiaquia. No pren gluten, però malgrat això no s'acaba de trobar bé, doctor. Bueno, esto es posible porque hay complicaciones indirectas, entre ellas, por ejemplo, una colitis linfocítica que puede haber, que con una dieta sin gluten mejoran, pero esto no es como encender y apagar la luz, ¿eh? Es decir, ha llevado mucho tiempo ese intestino con una serie de circuitos equivocados y evidentemente los tiene que organizar. Y además que si nos centramos en la celíaca, digamos, clásica, pues evidentemente va a tener pocas complicaciones de estas, pero incluso los años de celíaco pueden pasar factura a nivel de alteraciones cardíacas, alteraciones de colitis que queden linfocíticas, que teòricamente se curen con los años. És a dir, com una persona que hauria necessitat fer exercici, durant molts anys no l'ha fet, un dia comença a fer exercici i per tant això li va bé, però alhora es troba malament perquè com que no n'ha fet però n'havia de fer, això li està provocant uns símptomes i fins que no s'habituï el seu cos a l'exercici físic diari no trobarà o no veurà la llum, en aquest cas, com li passava a la Fai. És un exemple. Moltíssimes gràcies, Fai, també per trucar-nos. Ens està trucant també la Mireia des de Vidreres. Mireia, expliqui'ns el seu cas. Bon dia, endavant. Hola, bon dia. Digui. Mira, jo trucava perquè, sentint això, jo tinc 2 nanos que són celíacs, un de 20 anys i una nena de 6. Tots dos? No? Sí, bueno, tinc 3 fills, tant el gran com la petita ho són. Clar, jo abans heu comentat aquí que si era millor que els nens, que tothom a casa mengés sense gluten o d'allò, doncs jo us voldria explicar, si més no, la meva visió. L'experiència, sí. Sí, la meva experiència. El gran està diagnosticat des dels 18 mesos, vull dir que ho té molt assumit i ja s'ho fa, però la petita, que de dilluns a divendres dina a l'escola, ella està farta de ser la diferent dels altres. Ja menja diferent, quan hi ha determinats menjars ella no en pot menjar, llavors a casa hem optat per fer el contrari. Aquí tothom menja igual. Vull dir, a veure, poder quan fem pasta o així, sí que fem pasta en 2 olles diferents, amb gluten o sense, més que res per la qüestió econòmica, perquè som 5 i puja el seu. I tant. Però quan fem, per exemple, croquetes, aquí tothom menja croquetes sense gluten. Es fa, quan nosaltres anem a comprar embotits o anem a comprar d'allò, tot el que hi ha a casa meva és sense gluten. O sigui, anem a comprar gelat, mai es compra res que sigui amb gluten, perquè aquí quan ella pugui anar a la nevera o l'altre pugui agafar absolutament de tot el que hi ha. És a dir, aquell punt de diferència que veu la nena a l'escola i que viu i que no li agrada, vostè a casa l'evita de totes totes. Exacte, no, és que ells ja es veuen diferents, Clar, ja es veuen diferents. I quan si hem d'anar a un restaurant, ells són els primers que ja no hi volen anar, perquè ens hem de passar el dia preparant les patates fregides, però les heu fregit amb un olinet, o les heu no sé què. Clar. Esgota, això esgota. Clar, i arriba un moment que és violent, haver d'explicar-li a tothom que no que ets malalt celíac, ni molt menys, perquè no és cap mal. No, però t'esgotes a vegades d'explicar, perquè tampoc no tens necessitat. Per què has d'estar tot el dia explicant si tu ets celíac? No sé per què li has d'explicar a tothom cada vegada que surto de casa.
Mireia, li volia fer una pregunta. Vostè ens ha dit que té 3 fills, 2 estan diagnosticats de celiaquia i un no. Per tant, un, de moment, no ha demostrat cap tipus de símptoma. Vostè li ha fet alguna prova a aquest tercer fill per saber si és celíac i té, per exemple, això que comentava el doctor Barea, una celiaquia latent? Sí, de fet ja és una nena que sempre està vigilada, se li han fet els marcadors serològics, de moment són negatius, però en canvi el DQ2, el component genètic, és positiu i sempre és una nena que ja el mateix gastro dels altres dos, doncs ja diu que cada vegada que la nena diu que té mal de cap o que no sé què, o té algun símptoma que ja li dura més de lo habitual, una cosa d'allò, és una nena que ha de passar per les proves de rigor perquè podria córrer el risc de desenvolupar la malaltia. Moltíssimes gràcies, Mireia, per la seva trucada. Aquest és un exemple. Es lo que decía yo antes, el único problema, y he dado la pista, es que el hijo de 20 años, creo, que es desde los 18, este lo hace bien. I ja s'ho fa ell, diu que ja s'ho coneix. Ja s'ho fa ell. Pero la niña, teóricamente, el tema está cuando no esté dentro del ambiente de esa familia. Es decir, cuando se vaya a estudiar fuera, o cuando se vaya con los amigos, o cuando se vaya al extranjero, o y tal, que no haya un ambiente en el que abra la nevera y todo sea gluten. Ahí sí que las dos circunstancias son válidas. Lo que pasa es que yo lo decía más pensando en el día de mañana que no en el día de hoy. Ara estava veient el preu dels espaguetis, 2,99, un paquet d'uns 500 grams, suposo que és això, versus un 0,99 el que val amb gluten, en aquest cas. Què passa si les persones que podem prendre gluten ens passem la vida prenent sense gluten perquè tenim un familiar que és celíac? No trobarem a faltar el gluten? No és necessari per a la vida. No és necessari per res. Vostè parlava abans de grups de risc. De quins grups de risc estem parlant, doctor? Bueno, son enfermedades relacionadas estadísticamente, por ejemplo, lo que decía, los que les falta la inmunoglobulina A, los déficit GA, los diabéticos, las afectaciones tiroideas, la osteoporosis, la osteopenia es un grupo en el que hay mucho paciente celíaco escondido. Estamos hablando de los déficits de talla. Que no creixen, els nens no acaben de créixer, és un element que pot... Un elemento de sospecha, es decir, aquí que pasa algo. Unas anemias que siempre necesitan hierro, esas pequeñas alteraciones de los enzimas hepáticos, que las transaminasas siempre me salen un poco tocadas, y yo no bebo ni tal y cual, pues esos son pequeños síntomas en las que hay que buscar debajo que no haya una enfermedad celíaca. Sílvia, té fills, vostè? Sí, en tinc 2. I les seves filles han desenvolupat la malaltia? Tenen algun símptoma? Els hi ha fet alguna prova? De moment no han desenvolupat cap símptoma i no s'han volgut fer les proves. Ja són grans, estan emancipades, però s'ha d'insistir perquè... Se l'haurien de fer, doctor, la prova? Sí. Familias de primer grado hay que darles la posibilidad de descobrir algo que està oculto. Perquè en el moment en què, per exemple, les filles de la Sílvia es fessin la prova, veiessin que la malaltia està latent, que no ha donat símptomes, com s'haurien de tractar? A ver, es que el concepto de latente es aquella en la que todavía no ha hecho daño a nivel intestinal. D'acord. Y el concepto de silente es aquella que tiene el daño metido, pero no dice nada. D'acord, molt bé. Por tanto, si ellos fuesen silentes, las complicaciones las da la enfermedad, no la de los síntomas, como he dicho antes. Per tant, s'haurien de tractar, ja haurien de començar a menjar sense gluten encara que no tinguessin símptomes. És que avui hem descobert, en relació amb la celiaquia, tota una sèrie de dades, de xifres que ens han cridat l'atenció. Parlem i posem-hi preus. Com li va canviar la vida també a nivell econòmic? Perquè, clar, és que estem veient aquest paquet d'espaguetis a 0,99, a 2,99. Sí, no, canvia una barbaritat. Se li ha encarit moltíssim la vida, vostè, Sílvia. A més, és que a part de tot això hi ha el tema de menjar preparat, també menjar preparat... Per celíacs? Per celíacs, sense gluten. Si el menjar preparat ja de per si ja és més car, ja per celíacs ho tornem a multiplicar per 4. Aquí, per exemple, que hi ha... Aquí hi ha una cervesa. Sí. Aviam, no, darrere els macarrons, la pasta de sopa. Sí, no, és que ho veiem, mira, 0,99, un paquet de macarrons, un paquet de macarrons celíacs, 3,50, és que clar. Però el que passa és que les marques blanques, per exemple, que en aquesta època de crisi moltes famílies tenen que consumir, doncs encara ho tenim més barat perquè se'n van a sobre 0,50, 0,60. Clar, ho compares amb els 3 euros i pico d'una altra pasta, doncs clar. I l'etiquetatge, Helena, jo et volia comentar una cosa. L'etiquetatge és fàcil perquè, clar, vosaltres el que heu d'anar mirant és molt bé les etiquetes de cada producte. Quan ja ho tens assumit
i ja tens una rutina marcada, no és tan complicat. Però trobes que està ben etiquetat tot? Aviam, ara està molt millor etiquetat que fa 4 anys, quan a mi em va sortir la intolerància aquesta, no? Però avui en dia encara hi ha fabricants que, a pesar de la llei que t'obliga a posar si té gluten o no té gluten, es curen. Seria, perdona, Sílvia, aquest símbol que veiem ara. Aquest símbol de l'espiga de blat tatxada vol dir que no conté gluten. No conté gluten. Ho poden posar així o ho poden posar amb la frase, amb lletres. No contiene gluten. Però ja et dic, hi ha moltes vegades que et posen puede contener trazas de gluten, frutos secos, soja, tal. Llavors es curen una mica amb salut. Salut. Ara estava pensant en les mesures d'higiene que abans comentava vostè, perquè, clar, el lloc típic de deixar el que és la fusta per tallar el pa amb el ganivet... No, fusta prohibida. La fusta, vostè, fora la fusta, serien unes mesures d'higiene comparables a, per exemple, quan algú a casa té una hepatitis A, doctor? Bueno, lo que pasa es que en una hepatitis A con menos productos haces la prevención y esto es... És tot, és a dir, encara és pitjor. Claro, es la misma olla que no se puede cocer, no puedes dar vueltas en la que tiene gluten con la cuchara que lleva gluten, no puedes partir el pan en el mismo sitio. ¿Por qué? Porque el pan por debajo tiene una capa de harina. Si tú partes el pan y luego simplemente es así, pues evidentemente... I aquella petita farina que ella podria menjar, prendre, en el moment en què talla un altre pa sense gluten, què li pot provocar aquell polsim de farina, doctor? A ver, depende del paciente, pero por similitud hay que quitárselos a todos. Hay que ser estricto con todos, porque tenemos constancia de pacientes que incluso al haber tomado la comunión del viernes al lunes le ha subido los anticuerpos. ¿Por qué? Porque tiene una especial sensibilidad. ¿Que eso es lo normal en todos los celíacos? Pues no, pero para ese sí. És a dir, que ara hem entrat en una altra qüestió que jo no m'havia plantejat, però inclús la gent que va a missa, que pren la comunió, en aquest cas no poden prendre la comunió? Sí. O ja hi ha comunions... Hi ha unes formes que són aptes per celíacs. Vostè ho ha comprovat? Ho he comprovat perquè conec gent que està molt introduïda amb aquest tema, amb tema de catequesi. Amb el món de l'església, la catequesi. I llavors ja tenen alguns llocs... I que ja saben que si van persones celíaques tenen una panereta a banda per celíacs. També. Hubo su tiempo, Ens han obert tot un ventall de situacions que no havíem pensat en el moment en què tractaríem d'aquesta qüestió de la malaltia de la celiaquia. Doctor Barea, Sílvia, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies també a tots aquells espectadors que s'han posat en contacte amb nosaltres per expressar els seus dubtes, les seves consultes al doctor Barea, perquè ens han ajudat molt també a entendre el que suposa una malaltia com és aquesta. Cristina, i la setmana entrant de què parlarem? Entrarem en el món de l'ortopèdia. Parlarem de totes aquelles eines que fan la vida molt més fàcil a persones que tenen una discapacitat o que ja adquireixen una certa edat i tenen una certa dificultat. Molt bé, doncs fins la setmana que ve, Cristina. Espai de salut ofert per Doctoralia. I ara de seguida música als matins. Encara no fa ni 4 mesos que el seu primer disc és al carrer i ja sona a tot arreu. Just aquest divendres van fer el seu concert de presentació a la sala Music Hall de Barcelona dins del festival Escena i la xarxa, per cert, va plena d'elogis. Són el grup Sulfitos, que ens interpretaran de seguida el tema Falera Geminada del seu primer treball. Podria semblar il·lògic, però no ho és. Ara ho escoltaran. Fins ara.